La cultura és tot allò que et fa vibrar, d'alguna manera, que et fa sentir alguna sensació diferent. Hi ha gent que vibra veient la catedral, hi ha gent que vibra veient el tapís que tenim al Museu d'Art Modern. Tot allò que sigui una miqueta personal, en aquest sentit, que alhora comporta una sensació d'unió, diguem-ne. A veure, no sé si m'explico. És a dir, tot el que, d'alguna manera, com a ciutadans de la mateixa ciutat, ja no només com a país o de més, ens fa sentir part de la mateixa unitat, de la mateixa bloc. Per exemple, hi ha gent que se sent més tarragoní si fa la baixada de l'Àliga, perquè si no, doncs és com si no inaugurés l'any, és una espècie d'any nou. També podria ser doncs, a veure algun mosaic del que tenim al Museu Arqueològic, o senzillament anar a fer un vermut un diumenge al matí. O sigui, hi ha molts àmbits de cultura. La gent es pensa que cultura és només anar al teatre, o veure un concert, o anar a sentir un concert només de música clàssica, o només de Dixie, o només de... No. O sigui, és tot allò que et comporta una sensació, un sentiment, alguna cosa d'interior que et gratifica, que et fa sentir millor, que et fa sentir a gust, no només amb la companyia amb la que ho disfrutes, sinó amb el lloc en el que estàs, i també que et doni una sensació de pertenença amb un espai concret, no? Una miqueta, un sentiment molt clàssic, de ciutadà de la polis, no? O sigui, de ciutadà de la petita pàtria, que és la ciutat d'on ets.